tot el menjar de la Riera. Els tortellini són de veritat, i són grans tortellini, amb una gran salsa de formatge. Aleshores, anar a treballar i que a sobre et serveixi menjar de bona qualitat ja és. I és que tot el que se serveix en aquesta sèrie està cuinat de debò. I a mi em sembla que aquesta és una feina que té tot el meu aplaudiment perquè ho esteu fent molt bé i a més perquè ha sigut gran part del nucli d'aquest llibre. Una miqueta per allò que a vegades ens passa quan veiem la televisió, que diem, ostres, que bo que deu ser aquest plat que estan presentant, no? Doncs aquest bo que pot ser, vostès el podran degustar a casa seva perquè podran seguir les receptes que ens ha preparat la Núria Bàgana en col·laboració amb l'Oriol Carrió, que també és el cuiner que ha fet els plats perquè en acabat la Meritxell Argelaguer pogués fer les fotografies que acompanyen aquest llibre. Amb el llibre que us presentem, jo crec que s'hi amaga secrets que si no es llegeix el llibre no els podreu saber. És a dir, que crec que el que hem aconseguit és que la sèrie surti de la pantalla i a través del llibre, a través de les estrelles, a través del cava, que un dia sortirà, no ho sé, el que pugui ser, doncs entroncar amb vosaltres, no? amb els espectadors, que en definitiva treballem per vosaltres. Una de les preguntes que em feia la gent al principi és: tants crits hi ha a les cuines? I més crits hi ha a les cuines. Evidentment, tot el que passa a sala és una cosa responsable, correcta, maca, amb silenci, amb música de fons, però dintre les cuines hi ha autèntiques tirades de ganivets, entre que un s'enrotlla amb l'altre, perquè això també passa. Sí, també passa. I els crits que hi ha i plats que es tiren a les escombraries és una cosa que hem anat aprenent, mica en mica, de la realitat a la ficció, i fer-ho perquè cada dia hi hagi més gent seguint-nos. Sí, he provat algunes coses i m'encanten. Estan molt bones, molt bones. Què vaig provar? Uns canelons molt bons i l'Oriol és un cuiner genial, Està boníssim. Sí, a més tots volem provar els menjars i diem, hòstia, l'altre dia et vas fotre una fideuà, que déu-n'hi-do, o les estrelletes. Jo sempre no puc sortir menjant estrelletes així de casualitat. A l'estiu, quan feia aquella calor, aquella estrelleta li hagués posat un pal com un xupa-xup i el congelador, i es haguessin venut com rosques. Es passa malament, I més quan són les 3 de la tarda, que tens ganes d'anar-te'n a dinar i et foten els plats que ens fa l'Oriol allà a la cuina. I, evidentment, ja que està inspirat en un restaurant, és normal que hi hagi constantment les trames que hi ha barrejades en menjar, perquè si no quedaria com deslligat una cosa a l'altra, i crec que és necessari i factible que les dues coses vagin juntes.